Podem vincular el correu de la UA, tant @ua.es com @alu.ua.es, amb el nostre correu de G-Cloud d'una manera molt senzilla. Accedim a webmail de la universitat i dins del webmail fem clic en la pestanya de preferències i dins de la pestanya de preferències l'última, que és readreça el correu. En readreça el correu tenim un apartat, una casella en què podem posar la nostra adreça de G-Cloud i acceptem. En aquest moment ja tots els missatges que ens arriben al correu de la UA, tant @ua.es com @alu.ua.es, qualsevol dels que hagin redirigit, aniran directament al nostre G-Cloud. Quan vulguem eliminar aquest readreçament i vulguem deixar d'enviar els nostres correus a G-Cloud, tan sols haurem de tornar a accedir a aquesta part, a preferències, a readreçar el correu, seleccionem l'adreça, l'esborrem i tornem a fer clic en accepta. I ja tindrem el correu desvinculat. És tan senzill com això.